Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest webinar sobre proteïnes alternatives dins del cicle de conferències als futurs de l'alimentació sostenible. Només us volia dir un petit parèntesis en anglès. Per les persones que vulguin sentir la presentació en anglès, han de fer clic a l'idioma, a la icona de l'idioma a la part inferior de la pantalla. A Fundesplai nosaltres treballem per conscienciar les persones sobre com podem fer front als grans reptes socials i ambientals relacionats amb la nostra alimentació. Des de fa una mica més d'un any, a la nostra seu al Prat de Llobregat, aquí a Barcelona, nosaltres tenim l'exposició Menys Actua Impacta, que després veurem un petit vídeo, i també desenvolupem una sèrie de projectes, una sèrie d'activitats educatives, de conferències, de webinars, com el que estem fent avui, al voltant d'aquesta relació entre el nostre sistema alimentari i l'actual situació d'emergència climàtica. Doncs justament aquest webinar s'emmarca dins d'un projecte més gran que es diu Climate Action to the Table, que hem traduït al català com a Parem Taula pel Clima, finançat pel programa EUCI, the European Climate Initiative, i on Fundesplai participa com a soci. Doncs reduir el consum de carn és clau per un futur sostenible. Nosaltres sabem que la indústria càrnica és un dels sectors que més contribueixen al canvi climàtic. De fet, la producció de carn és responsable del 14,5% de totes les emissions mundials de gasos d'efecte hivernacle. A més, també està relacionada, associada a la contaminació de l'aigua i també amb la desforestació i la conseqüent pèrdua de biodiversitat. Doncs, d'altra banda, aquest consum excessiu de carn i també dels seus derivats, combinat amb altres factors com la falta d'exercici físic, pot contribuir a generar obesitat, diabetis, malalties cardiovasculars, càncer, etc. Doncs, en aquest sentit, reduir el consum de carn té beneficis tant per al medi ambient com també per a la nostra salut. I reduir aquest consum és possible. És possible perquè les proteïnes que necessitem per viure també les podem obtenir d'altres aliments. Doncs, en la sessió d'avui parlarem de les innovacions tecnològiques més recents i de les tendències de consum d'alguns exemples de proteïnes alternatives, com ara la dieta plant-based, les micro i les macroalgues o la proteïna que es genera a partir de la fermentació de fongs, de llevats i bacteris. I també parlarem dels insectes com a font de proteïna d'alta qualitat i també amb menys impacte ambiental. I ens acompanya avui l'Albert Ribas Agustí, que és investigador del programa de funcionalitat i seguretat alimentària de l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologies Agroalimentàries. I també tenim aquí amb nosaltres la Marta Ros Baró, tecnòloga dels aliments i dietista de la Universitat Oberta de Catalunya, la UOC, també membre del grup Food Lab de la mateixa universitat. Moltíssimes gràcies per ser-hi. O sigui, ens fa molta il·lusió comptar amb vosaltres en aquesta sessió. I només una qüestió per als que ens esteu aquí acompanyant. Si vosaltres teniu alguna pregunta, algun comentari a la Marta o a l'Albert, podeu escriure pel xat, que veureu a sota on hi ha preguntes i respostes. I després les llegirem, després de les dues presentacions. I abans de donar pas als ponents, només projectarem un vídeo d'un minutet de l'exposició Menys Actua Impacta que us havia mencionat abans. Moltes gràcies.
Molt bé. Albert, quan vulguis. Hola, gràcies, Bàrbara. Bona tarda a tothom. Bé, és un plaer per mi estar aquí en aquesta conferència. Moltes gràcies per convidar-me. I bé, jo el que us faré és una mica de repàs de quin és l'estat actual i les perspectives des del punt de vista de la recerca i una mica també de la indústria pel que fa a l'elaboració d'aliments amb proteïnes alternatives a la carn, concretament amb proteïnes procedents de plantes, microalgues i de processos de fermentació. Molt bé. Primer de tot, la Bàrbara ja ho ha comentat abans, no? Però per introduir una mica la temàtica, per què els consumidors estan dirigint l'interès cap a aquestes proteïnes alternatives i sobretot també perquè la indústria de retruc també hi està dirigint l'interès. Doncs hi poden haver-hi diferents motius, hi poden haver-hi motius ètics, però també uns motius que són flagrants, no? Una importància molt important quan veiem els números són els que és més l'aspecte ambiental, l'impacte ambiental de la producció de les proteïnes. Quan estem parlant de proteïnes d'origen animal, tant l'impacte pel que fa a emissió de gasos d'efecte hivernacle, com també l'ocupació d'espai i el consum de recursos es dispara si ho comparem amb proteïnes d'altres orígens. Aquí en aquests gràfics, per exemple, per mostrar-vos breument això que estic comentant, al gràfic de l'esquerra veureu les columnes que estan marcades amb una fletxa. Si ens fixem en la de la més a la dreta, marcada amb una fletxa, és el que les emissions de diòxid de carboni que corresponen a les proteïnes per elaborar, per produir 100 grams de proteïna de planta, i ho comparem amb el que consumeix, amb el que emet la mateixa quantitat de proteïna però de pollastre, veiem que es duplica en el cas de pollastre, mentre que la de porc es multiplica per 3, més o menys, i quan anem a la vedella, que és aquesta columna de més a l'esquerra, es multiplica per 20. Això pel que fa a l'emissió de diòxid de carboni. Si anem a l'ocupació d'espai, un tema també no menor, veurem que la proporció també és molt impactant, no? Per elaborar proteïna de pollastre es necessiten 3 vegades més espai per produir la mateixa quantitat de proteïna de planta, mentre que per la mateixa quantitat de proteïna de porc és 5 vegades més i de vedella 100 vegades més. I ja per acabar amb aquestes gràfiques, la de més a la dreta representa la petjada hídrica, el consum d'aigua necessari per elaborar 100 grams de proteïna. I aquí veurem que la mitjana per elaborar la proteïna de pollastre de vedella i de porc és entre 12 i 15 vegades superior a la de les plantes. Això, aquests números són més o menys per tenir una idea, però veiem que és un argument de pes donar-se els temps actuals de que alguna cosa ha de canviar per augmentar la sostenibilitat del sistema alimentari, no? I dit això, entraré a descriure una mica el que són les diferents fonts de proteïna alternatives, concretament les que es coneixen com a plant-based, és a dir, a origen de planta. També trobem proteïna procedent d'algues i de microalgues, també a partir de processos de fermentació, insectes, però això ja em parlarà extensament la Marta posteriorment, jo no hi entraré, i la carn cultivada, que tampoc hi entraré. O sigui, jo en aquesta xerrada em centraré en aquestes 3 categories. El plant-based, és a dir, proteïna a partir de cereals, llegums i altres plantes, microalgues i també a partir de processos de fermentació mitjançant fongs, llavors i bacteris. Molt bé, comencem per la proteïna plant-based. Les llegums, els cereals són fonts molt importants de proteïna. Per exemple, la soja conté un
un 14% aproximadament de proteïna, el que fa que aquesta llegum doncs, sigui una font interessant per obtenir-ne proteïna per fer-ne aliments. No? Però no només tenim la soja, tenim altres llegums, tenim cereals i altres plantes que també poden ser fonts molt importants. Per exemple, el tramús, un altre llegum, i adaptat també a terrenys que poden ser àrids, per tant, amb un interès des del punt de vista agronòmic i de sostenibilitat, és altament interessant, donat l'alt percentatge de proteïna, el 40% aproximadament, i també un contingut en greix baix, el que això també facilita a l'hora d'incorporar farina d'aquest llegum a dintre d'un aliment. En aquesta figura que veiem aquí a la pantalla hi ha esquemàticament els diferents llegums i plantes que poden ser fonts de proteïna. Hi ha les que diríem que estan ja establertes, àmpliament utilitzades, tindríem la soja com a exemple paradigmàtic i que veureu en la majoria de productes plant-based, en el que s'utilitza com a font, com a recurs per obtenir ingredient proteic. Però n'estan emergent d'altres, no tan esteses, però que també tenen molt d'interès i també per tenir un avantatge respecte a la soja, el pèsol, aquests llegums que estan tan utilitzats, per tal de diversificar també la composició en quant a aminoàcids i també per obtenir productes més complets des del punt de vista nutricional. No? Per tant, aquí és un punt a favor per trobar noves fonts de noves plantes com a fonts de proteïna i també pel que fa a la diversitat agrària. La soja ocupa una gran part del territori agrícola mundial i diversificant aquesta superfície agrícola doncs, també guanyem en riquesa. No? I a baix de tot esquematitzen alguns exemples com a fonts prometedores que estan cada vegada són més rellevants. Hi hauria alguns exemples concrets com són la llentia d'aigua, etc. Bé, com comentava, les llegums i els cereals són plantes, és un material ric naturalment en proteïna. És important la proteïna per alimentar-nos, però també és important el contingut en aminoàcids essencials, ja que els necessitem per tenir una bona salut. I aquí és important a l'hora de desenvolupar productes amb aquests ingredients doncs que aquests aminoàcids essencials estiguin ben representats. No? Tenim que això depèn molt de la planta que estem utilitzant. Hi ha un ampli ventall d'aminoàcids essencials que poden estar representats per les diferents espècies de planta. Per tant, és un bon material per ser utilitzat. El que sí que això és un repte tecnològic, que la biodisponibilitat d'aquests aminoàcids doncs, ha de ser alta també. I aquí és quan, en comparació amb proteïna animal, a vegades, segons com presentem aquest ingredient, en quin format estigui, doncs podem trobar que la comparació no és tan correcta. És a dir, una proteïna de planta, a més, a part de tenir els aminoàcids que necessitem, també aquests han de ser biodisponibles. I aquí és quan entrem, des del punt de vista de la recerca, podem millorar això mitjançant processos que permetran que aquests aminoàcids siguin més biodisponibles. A part d'utilitzar farines de llegum i de cereal i d'altres plantes com a ingredients per obtenir aquests productes, una opció també és obtenir un aïllat proteic, és a dir, tenir un ingredient amb una puresa elevada, superior a 70-80% de proteïna, en el qual tecnològicament aquí tenim un avantatge, ja que tenim una proteïna que també podem tenir una funcionalitat més dirigida al tipus de producte que estem desenvolupant i, a més,
amb el procés podem aconseguir que aquella capacitat emocionant, aquella propietat tecnològica que nosaltres necessitem per fer un producte en concret, doncs també podem aplicar processos per anar dirigit cap aquí. Dit això, l'altra cara de la moneda és el procés per obtenir aquests aïllats. També s'ha de tenir cura, ja que moltes vegades es passa per uns processos de transformació que poden ser molt invasius, ultraprocessats, podríem arribar a dir. El que també és un repte per part de la recerca que hem de tenir en compte per tal de tenir proteïnes saludables. I aquí ve uns quants exemples de productes plant-based que podem trobar en el mercat. En trobem des d'anàlegs frescos, el que seria l'equivalent a hamburgueses, salsitxes, això ja tothom coneixereu marques que estan presents en el mercat. També ja porten temps presents en el mercat les llets i productes lactis, formatges, fins i tot amb proteïnes alternatives. I també hi ha disponibilitat d'anàlegs de productes d'embotits cuits i productes curats, fins i tot fuet, xoriç, pernil, aquests productes que també des del punt de vista tecnològic és un repte, ja que tenen unes propietats sensorials que són bastant difícils d'imitar respecte al producte animal. I aquí a l'IRTA estem treballant en diferents projectes per tal de desenvolupar productes que tinguin unes propietats satisfactòries. Molt bé. I pel que fa al mercat, sense detenir-me excessivament, és un mercat que està a l'alça, que està en creixement, tot i que productes amb proteïna vegetal més tradicionals, com poden ser el tofu o el tempeh, s'està començant a veure que comença a decréixer en favor d'altres productes més innovadors amb unes propietats sensorials millorades. Ara passem a les microalgues com a font també de proteïna alternativa i aquí en aquesta llista que veieu d'espècies de microalga, veureu les que estan marcades en verd són les que la regulació de la Unió Europea, que és molt estricta en quant a ús de noves fonts de proteïna, són les que són acceptades, ja que el seu consum estava establert a la Unió Europea abans de l'any 1997, que és quan es va establir la regulació. A partir d'aquest any, qualsevol fabricant que vulgui introduir proteïna ha de passar per un procés bastant tediós d'aprovació. Ha de passar s'ha d'assegurar, s'ha de presentar un informe en el qual es garanteix que el consum d'aquella proteïna és absolutament segur. Per tant, en aquest cas, la Unió Europea és molt garantista en quant a la salut dels consumidors. I hi ha algunes espècies que estan marcades en groc que estan considerades novel food, és a dir, aquestes proteïnes aquestes fonts de proteïna que no s'havia consumit històricament però que s'ha comprovat i confirmat que són segures per al consum humà i que estan aprovades actualment. Novament, aquí per presentar-vos uns quants productes que es troben al mercat. En el cas de les microalgues, veureu que estan disponibles com a suplement dietètic, la mateixa microalga dessecada com a complement alimentari, però també es pot trobar com a ingredient per desenvolupar nous productes. Com veureu aquí, hi ha, per exemple, batuts proteics rics en proteïna, en microalgues, des de barretes, de cereals, pasta, també és habitual trobar-la, inclús uns bombons que es fabriquen aquí per una empresa lleidatana que són més baixos en sucre i, a més, una de les propietats que són molt característiques de les microalgues és aquest color verd fosc tan intens que donen aquest color en el producte final, que en alguns casos pot ser atractiu, en alguns altres casos pot ser no. Això s'ha d'estudiar. Inclús, en el
cas de l'espirulina, hi ha el piment, la ficocianina, que purificada té aquest color blau, que veureu en aquest suc, també s'utilitza com a colorant i per substituir en aquest cas un colorant sintètic o no tan beneficiós per a la salut. En aquest cas, la ficocianina són uns compostos bioactius amb unes propietats antioxidants inclús que són beneficioses. Per tant, és un colorant molt apropiat, inclús els podem trobar en xiclets. I el l'IRTA, per posar-vos un exemple de projecte en el que estem treballant en aquest sentit amb microalgues, en aquest projecte hem desenvolupat productes a partir de soques de microalgues, en aquest cas chlorella, spirulina, tetracelmis i nanocoloropsis, amb diferents soques també per aprofitar les soques que estan despigmentades, per tant que aquest color verd fosc no és tan aparent i per desenvolupar productes com poden ser torradetes i cremes i altres productes que avaluem quines propietats ofereix aquest ingredient en el producte final i bé, en aquest cas us puc presentar en aquesta taula, és molt petita, no veureu els detalls, però en aquest cas vam desenvolupar unes cremes de verdures amb aquestes microalgues amb l'objectiu d'afegir la microalga per obtenir un producte ric en proteïna. I mitjançant l'addició de microalga es van obtenir cremes amb l'al·legació de font de proteïna o alt contingut en proteïna, és a dir, amb un 20%, més d'un 20% del que és el valor calòric del producte corresponent a la proteïna. Doncs es va aconseguir dins el marc d'aquest projecte i el que és més rellevant, conservant unes propietats sensorials òptimes per aquest tipus de producte. Molt bé, passo ja a la fermentació com a procés per obtenir proteïnes alternatives a la carn. La fermentació, des del punt de vista tecnològic, es refereix a un procés en el que s'introdueix un microorganisme en un medi de cultiu i aquest microorganisme creix mitjançant l'ús d'aquest medi, d'aquest substrat, per finalment obtenir una biomassa del propi microorganisme i que contingui un alt contingut en proteïnes. Aquí, novament, trobem la legislació europea, que és molt estricta en quant a l'adaptació de noves fonts de proteïna i hi ha poques espècies identificades actualment que estan permeses, està permès el seu ús per consum humà, tot i que les empreses i els centres de recerca estan contínuament treballant amb noves espècies, per tal de proposar noves fonts i que aquestes siguin acceptades per l'EFSA i finalment per la Unió Europea, finalment, que ha d'acceptar el seu ús en el mercat europeu. Bé, en aquest cas, com comentava, la fermentació es dona en un medi que pot ser líquid, per exemple, en el cas de la fermentació en medi líquid, i podem fermentar, podem fer créixer tant llavars com fongs com bacteris. Per exemple, per citar algunes espècies que estan acceptades, hi ha Saccharomyces cerevisiae, que és el llevat de la cervesa, i Fusarium venenatum, que és un fong que, com us comentaré tot seguit, és molt important des del punt de vista comercial. Bé, aquest esquema és per tenir una mica en ment com és aquest disseny de nous productes a partir de la fermentació. Primer hi ha una primera etapa que és la identificació tant del medi de cultiu, que poden ser productes de baix cost, subproductes o coproductes, fins i tot. Interessa que n'hi hagi disponibilitat, que siguin segurs, que no siguin una font
no contaminants, per exemple, i a partir d'aquí seleccionen també les espècies que faran aquesta fermentació. Es fan proves a nivell de laboratori, les que són satisfactòries es passa a una escala més gran i per passar finalment a producció industrial. I us volia comentar un exemple concret, Fusarium venenatum, que és un fong que conté un 50% més o menys de proteïna, per tant un contingut molt elevat de proteïna, un contingut també amb aminoàcids essencials també elevat i una digestibilitat, un valor d'aquests aminoàcids molt elevada, molt elevada. I hi ha diferents productes que ja es comercialitzen, aliments que contenen proteïna d'aquests fongs o d'altres. I un exemple paradigmàtic és Quorn, que és una empresa britànica que veieu aquí en aquesta fotografia. Aquests edificis són els fermentadors que fan uns 50 metres d'alt. Són uns fermentadors amb aire injectat per afavorir l'intercanvi de gasos i afavorir el creixement d'aquest fong. I en donats cicles es recull aquesta biomassa, aquesta proteïna, i ells elaboren un anàleg carni a partir d'aquesta biomassa que bé, segons la textura i el sabor que se li dona, doncs pot semblar pollastre, per exemple, o algun tipus de carn. En aquest cas, com a curiositat, la patent d'aquesta empresa va caducar el 2010. Això va obrir la possibilitat a altres empreses a utilitzar un procés semblant amb la mateixa espècie. Per exemple, aquí s'esmenta Abunda, que és un ingredient que està fet a partir d'aquest mateix microorganisme, tot i que Quorn al·lega que ells tenen el coneixement, el know-how històric i que l'escalat no és senzill per aquest tipus de productes. Un altre exemple que us volia presentar és Solein, que és un ingredient fet a partir de bacteri i en aquest cas té un creixement molt eficient a partir de diòxid de carboni com a font de carboni que fixa de l'atmosfera i com a font d'energia utilitza hidrogen, que s'obté a partir de la hidròlisi d'aigua amb energia renovable. Per tant, és molt sostenible i l'empresa al·lega que estan fent la revolució en quant a la producció de proteïna global, ja que ara ja està a nivell comercial. De fet, s'ha aprovat el seu ús a Singapur, no està aprovat encara a Europa. Esperen que es pugui aprovar aviat als Estats Units i Europa, que sempre va una mica endarrere perquè la regulació, les lleis són molt més estrictes amb això, doncs està previst que els pròxims anys apareguin productes al mercat amb aquesta proteïna. Molt bé, crec que vaig malament de temps, aniré avançant més ràpidament. Parlaré breument de la fermentació en medi sòlid, és com el que us estava comentant ara, però en lloc de tenir un medi líquid per fermentar, tenim un medi que és sòlid, que és a partir d'un subproducte, un material vegetal, un residu agroindustrial, i també ofereix unes propietats molt prometedores per tenir una font de proteïna alternativa. I aquí uns quants exemples. Tenim el tempe, que és un producte tradicional oriental, però tenim d'altres exemples en el mercat. Tenim, a partir de fermentació en estat sòlid, tenim Kinoko, una empresa israeliana, que encara no té el seu ús aprovat a la Unió Europea, però també està en procés d'aprovació. Tenim d'altres com Libre Foods, que fa unes tires de bacon a partir de fong, que aquestes sí que es poden comercialitzar, etc. Molt bé, i ja per anar acabant, com a punts molt positius des del punt de vista industrial, quin avantatge té fermentar? Doncs que la duplicació, el temps que tarden les cèl·lules de fong o de bactèria en duplicar-se són molt ràpids.
tarden entre 10 minuts i 2 hores en duplicar-se, mentre que un pollastre, per exemple, tarda entre 2 i 4 setmanes. Per tant, estem parlant d'un procés molt més eficient. Ara bé, sempre és un repte a l'hora també de traslladar això al producte. Hi ha una sèrie de paràmetres que s'han de tenir controlats, com és la presència d'àcids nucleics, que són molt alts, s'han de reduir a partir d'un procés tèrmic. S'ha de vigilar molt bé la contaminació de la biomassa, que no hi hagi creixement d'altres microorganismes. La llei també és un paràmetre que a vegades alenteix i dificulta la sortida de nous productes. L'escalat també és difícil. A vegades els resultats que han sortit bé a l'escala de laboratori no surten tan bé a escales més industrials. I quan estem parlant de fongs també s'ha de vigilar sempre que no es produeixin micotoxines. I bé, les perspectives en quant a futur, doncs, sense entrar molt en detall, veieu que el creixement és exponencial. Sobretot pel que fa, hi ha unes perspectives de demanda molt importants, sobretot a productes de segona i tercera generació, és a dir, de productes alternatius a la carn, més enllà de la soja, més enllà del que s'ha anat fent tradicionalment i a partir de noves fonts. I bé, 4 missatges per acabar. El gran potencial de noves fonts i propietats és molt remarcable, tant pel que fa a llegums, cereals, microalgues i fongs, llevats i bacteris. Hi ha una sèrie de reptes des del punt de vista de la recerca que hem d'estar sempre molt atents a l'hora de desenvolupar productes a nivell de laboratori. I també a nivell industrial hi ha uns reptes molt importants a l'hora d'escalar això i sobretot tenir en compte que la finalitat és tenir un impacte ambiental més baix i també que l'objectiu també és que el preu sigui assumible per als consumidors. I amb això acabo la meva presentació. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, Albert. Veritablement un gran potencial, no? I impressiona el desenvolupament de nous productes i de noves solucions, no? I ara passem amb la Marta, que també ens parlarà dels insectes comestibles, que també hi ha un gran potencial aquí en aquest camp. Endavant, Marta, com vulguis. Primer de tot, hola a tothom i moltes gràcies per convidar-me en aquest setmanari de presentació sobre tendències i orientacions dels Edible Insects versus els objectius de desenvolupament sostenible. I en aquest cas, amb les proteïnes alternatives, el repte de la reducció del consum de carn amb Fundesplai i l'oportunitat de poder explicar els resultats i donar suport a la recerca científica. Jo soc Marta Ros, com ja ha presentat la Bàrbara, i us explicaré també una mica els resultats del meu projecte dintre del projecte de doctorat que fa ja, és aquest el segon any en el que estic. Llavors, si comencem, el sistema alimentari és un dels principals motors del canvi climàtic i cal adoptar enfocaments més sostenibles i respectuosos amb el medi ambient. Per alimentar la població humana en expansió, aquestes informacions ens les han donat moltes vegades, però segons el Banc Mundial s'espera que la població humana augmenti fins a 9 milions al 2050, el que significa que hem de produir al voltant d'un 50% més d'aliments per alimentar 2 milions de persones més. La FAO el que diu és que l'entomofàgia, o el consum d'insectes, podria oferir una solució en aquesta escassetat d'aliments que s'espera que es produeixi amb la població creixent. Anem a veure una mica el paper dels insectes. A veure... Perfecte. Els insectes representen el 80% del regne animal. Hi ha més d'1 milió d'espècies d'insectes i més de 2.000 espècies són consumides pels humans a tot el món, considerades d'origen animal de la mateixa manera que pot ser la carn, el peix, els ous, i proporcionen proteïnes, greixos i micronutrients molt valiosos. Tanmateix, només s'han criat unes poques espècies per al seu consum, com ara els escarbats, els grills, les mosques soldat negres i els cucs de la farina.
Llavors, la cria d'insectes per al consum humà sembla portar diversos beneficis ambientals, entre els quals destaquen l'ús de residus orgànics, augmentar-ne el valor i reduir la contaminació ambiental, una reducció dels gasos d'efecte hivernacle, un rendiment d'aigua més baix, una major eficiència en la conversió dels aliments. La cria dels insectes per al consum deixa, per tant, una petjada menor que la ramaderia convencional. Llavors, tot això ens ve amb una base que en el gener del 2018, a veure que passo la següent diapositiva, el gener del 2018 es va publicar la normativa europea sobre els novel foods on s'incloïen els insectes, tant sencer, en parts com ingredients de farines, extractes, etc. La llista europea d'insectes comestibles incloïa Cheta domesticus, Tenebria molitor, Locusta migratoria, Grilloides sigillatus, Latus, Chistoria gregaria, Alphitobius diaperius i Aphelis mellifera. El fet que aquesta llista no incloés tots els insectes va generar una incertesa considerable, i s'ha demanat una revisió de la normativa de seguretat alimentària. En moltes societats el consum d'insectes és un tabú alimentari i hi ha molts obstacles, sobretot socials i culturals, per la seva acceptació. En el 2021 es van publicar les 4 opcions favorables de l'autoritat de l'EFSA sobre el consum d'insectes, que serien les espècies que actualment coneixem com Tenebria molitor, Locusta migratoria, Cheta domesticus i Pidophyos diaperinus, que aquesta última és la més novedosa perquè ha estat autoritzada des de fa molt poquet temps. I aquí, per exemple, podeu veure com la llei formula una mica les quantitats i l'inclusió de les proporcions segons els aliments que nosaltres vulguem formular en un futur per al consum humà. Us explico una mica la meva recerca. Amb l'equip d'investigació del Food Lab de la UOP i com a corresponsables de la publicació Anna Bach-Faig i Patricia Casas, les dues doctores, hem publicat un systematic review sobre els insectes comestibles pels humans i la salut planetària. Aquesta revisió sistemàtica el que pretenia era examinar els resultats per la salut i l'impacte ambiental pel consum d'insectes comestibles. Es van seguir totes les directrius de PRISMA i 25 articles van complir els criteris d'inclusió, 12 en estudis d'animals, 6 en humans i 7 estudis sobre resultats de sostenibilitat. En la discussió, nosaltres el que vam fer va ser dividir els resultats en 3 parts basades en les 3 dimensions de sostenibilitat alimentària que va definir Benet et al, amb l'àmbit de salut, socioeconòmic i mediambiental. I es van poder incloure i respondre tots els objectius de desenvolupament sostenible tenint en compte la globalitat dels insectes comestibles. Ara us explicaré els resultats que vam obtenir. Anem a començar amb l'àmbit de la salut. Abans de parlar directament dels resultats de l'àmbit de la salut, us volia descriure algunes característiques generals dels insectes. Els insectes comestibles contenen quantitats relativament altes de nutrients que són essencials per la dieta humana. S'estima que, depenent de l'espècie, aproximadament entre el 77 i el 98% dels insectes són digeribles. S'han trobat alguns insectes comestibles, com ara el grill domèstic, són significativament més nutritius que d'altres aliments tradicionals com la vedella i el pollastre, en funció, per exemple, dels hidrats de carboni, energia, greixos saturats, sodi, i que proporcionen tot aquest conjunt de nutrients. Molts d'aquests insectes comestibles són rics en proteïnes i s'estima que contenen aproximadament entre un 7 o un 48% de proteïnes en pes sec depenent de l'espècie. L'aminograma també és molt complet i això és molt interessant, per exemple, per cobrir les necessitats proteiques i sobretot en temes de millora muscular, com podria ser el cas de desnutrició, suplementació, és a dir, per exemple, enriquir dietes basades en proteïnes provinents de cereals que poden ser pobres en lisina, en teobromina, triptòfan, i també per tal que amb aquesta proporció que ens complementen els insectes puguin arribar a ser més complets. La majoria dels insectes comestibles tendeixen a ser rics en greixos insaturats, especialment en àcids grassos poliinsaturats, el que es coneix amb el nom de PUFA. A més, el seu contingut en proteïnes i greixos insaturats, els insectes comestibles són rics, per exemple, en vitamines del grup B12, en minerals, especialment, per exemple, en ferro, zinc, etc.
Com a conclusions d'aquest apartat, podem dir que els insectes comestibles poden convertir els substrats orgànics en productes rics en energia i proteïnes, contenen nivells d'àcids grassos omega-3 i, per tant, això és molt important perquè representen mètodes alternatius de produir de manera sostenible aquests àcids grassos essencials sense dependre tan directament de la pesca i, per tant, arribar als límits de producció que actualment tenim, que és una sobreexplotació del medi marí. I contenen una quantitat de fibra, que és una fibra insoluble, que és la quitina, que està continguda en el seu esquelet. Els resultats que vam poder obtenir després de tota aquesta revisió sistemàtica en animals van ser els següents. Doncs vam veure que un suplement de 0,5 grams per quilogram de glicosaminoglicans, que és un component dels insectes, va reduir significativament el peix abdominal i epididimial, la glucosa en sang i el total dels nivells de colesterol. Entre parèntesis podeu veure els nivells significatius. Un suplement de 5 mg per quilogram de quitina o quitosap van reduir el pes corporal, l'acumulació de greix abdominal en comparació amb les dietes control. I, finalment, altres estudis en animals, dosis de fins a un 7-15% a nivell d'inclusió dels insectes comestibles, van millorar significativament el pes en viu, van reduir els nivells de triglicèrids, el colesterol, la glucosa en sang i va augmentar la diversitat en la microbiota en comparació amb la dieta control. Sempre, entre parèntesis, veieu els resultats significatius. Si ens anem als resultats d'aquesta revisió sistemàtica en humans, vam veure que un 7% a nivell d'inclusió dels insectes comestibles van produir una millora significativa en la salut intestinal, una reducció de la inflamació sistèmica, això vol dir que contenen pèptids bioactius que es caracteritzen per una activitat antioxidant, antiinflamatòria, anticancerígena, immunoestimuladora, en comparació amb les dietes control, i un augment que és significatiu de les concentracions sanguínies dels aminoàcids de cadena ramificada i alentiment en la digestió, un 40%, versus la dieta control. Aquí podeu veure algun dels resultats amb una imatge una mica del que hem estat parlant fins ara. Si ens anem a l'àmbit ambiental, anem a veure que els resultats després de la revisió sistemàtica van fer que els indicadors ambientals, o sigui, l'ús del sol, que això també ja l'Albert ho està comentant en l'anterior ponència, emissions de gasos d'efecte hivernacle van ser d'un 40 a un 60% més baixos en comparació al bestiar tradicional. S'obté també una millora del rendiment mediambiental dels insectes alimentats amb residus. Això també és superinteressant perquè en aquests residus són productes que ja en la indústria alimentària ja no tenen més utilitat, per tant sortirien de la cadena. I per tant, amb insectes, que és a dir, tenen un rendiment ambiental més gran que els insectes que no han estat alimentats amb residus. Es van alimentar també diferents dietes d'alimentació dels insectes. Per al consum humà, la granja d'insectes comestibles utilitza una dieta mixta, és a dir, per exemple, s'utilitzen civada, pastanagues, blat, i gairebé, clar, això sí que és veritat que quan s'utilitzen aquestes fonts d'alimentació i no els residus de la indústria alimentària, sí que es dupliquen els valors de l'ús del terra i de l'energia utilitzada. Però tot i això temps al temps, perquè segur que milloraran, s'han de fer més eficaços i segur que trobarem la manera de poder reduir aquestes quantitats. Tanmateix, els residus generats en la granja dels insectes són mínims en comparació amb els produïts en la ramaderia, que és el responsable aproximadament d'un 10% de l'emissió dels gasos d'efecte hivernacle a Europa. En conclusió, les granges d'insecte disminueixen la petjada ambiental, l'ús de pesticides i l'aigua, així com ofereixen una millor conversió dels aliments de manera més eficient. També s'ha de diferenciar les granges d'insectes que produeixen per feed, que seria per animals, o per food, que seria per humans. Els insectes comestibles són capaços, com hem dit abans, d'utilitzar els residus alimentaris, alhora que es dona valor a un producte que ha sortit del mercat i el seu transport també és més econòmic. A nivell de l'ús de l'energia, calen, com abans he dit, calen més investigacions sobre com utilitzar les granges d'insectes, per exemple, dispositius més eficaços de calefacció, aires acondicionats. Aquí les energies renovables poden tenir-hi una resposta molt important.
Alhora, amb l'utilització dels insectes comestibles, indirectament hi ha un ús sostenible dels recursos marins, com abans he dit, fet que hi hagi una substitució parcial o total de la farina de peix i oli de peix en l'alimentació del bestiar. Els resultats que vam poder determinar després del Systematic Review de l'àmbit social i econòmic són els següents. Es promou el creixement econòmic inclusiu. És una proteïna assequible i accessible. Permet l'economia circular, és a dir, moltes espècies comestibles d'insectes converteixen els substrats orgànics en productes rics en proteïnes i energia, contribuint així a l'economia circular. Permet donar valor a productes que actualment no tenen utilitat. Té molta versatilitat comercial. Es permeten noves aplicacions a la tecnologia alimentària, noves margarines, mantegues, pa, hamburgueses, un efecte com a producte emocionant i s'ha de treballar sobretot amb la seva acceptabilitat creant experiències positives. Si ens n'anem al consum en els països desenvolupats, l'entomofàgia es considera un comportament primitiu, present en els entorns rurals, és a dir, que les poblacions industrialitzades associen el consum d'insectes a la por i al fàstic. L'exclusió de l'entomofàgia és sobretot cultural i és difícil aconseguir que els individus acceptin aquesta pràctica. L'acceptabilitat dels productes alimentaris amb insectes comestibles per la població on no consumeixen de manera tradicional pot ser difícil i, per tant, caldrà cercar atributs per popularitzar-los. En aquest sentit, l'ús de farines d'insectes comestibles i l'extracte proteic comestible i no l'insecte sencer podria ajudar a que aquesta acceptabilitat sigui real per part de la població. En aquest sentit, els insectes comestibles es podrien incloure en un futur a la piràmide de l'alimentació sostenible en el mateix nivell de les llegums, en proporcions de proteïnes similars per la seva digestibilitat lenta. Una mica ja hem vist, ja hi ha articles científics on els insectes apareixen com a aliments processats més enllà de la suplementació dels pinsos o ingredient per la modificació d'una recepta tradicional o, com és el cas, com abans he dit, de l'obtenció de margarines, la llet o hamburgueses, entre altres. S'han vist beneficis, per exemple, amb una composició lipídica on s'ha disminuït els greixos saturats, nivells proteics més alts, s'ha obtingut un color molt acceptat i altres aplicacions, com hem dit, emulsionant amb un índex d'activitat molt alt a nivell proteic i això pot generar el progrés en la innovació i la tecnologia alimentària. Fa molt poquet vam poder publicar aquest article que ens fa molta il·lusió d'acceptabilitat dels consumidors en la percepció dels insectes comestibles com una font emergent de proteïnes. Ja hem explicat una mica anteriorment la situació de l'entomofàgia i, per tant, vam tenir una resposta bastant massiva de 1.034 respostes i, per tant, en aquestes respostes es van permetre estudiar àrees rellevants com, per exemple, l'acceptabilitat, la neofòbia, normes socials, familiaritat, experiències de consum. Només un 13,15% dels participants havien provat els insectes. El fet de no provar-los donava resposta al fàstic, principalment, la manca de costum, la seguretat alimentària, van ser els principals motius del fet que no consumeixin aquest tipus d'aliment. Cal oferir, per exemple, un aspecte més apetitós a les preparacions, sent les farines el format més acceptat. El grup d'edat de 40 a 59 anys era el més disposat a consumir-los. Introduir els insectes comestibles com a alimentació del futur és important per informar també, sobretot, a les persones dels seus beneficis a nivell de salut, medi ambient i econòmic. És a dir, si nosaltres traslladem aquesta informació als consumidors, veiem que la resposta és molt més positiva i, per tant, la voluntat d'incloure's a la seva dieta. De fet, la distribució dels contextos d'introducció d'aliments i nivell d'acollida per part de grups de la població ho podeu veure en aquest gràfic, el primer de tots, i el context o circumstàncies d'introducció de nous aliments a la dieta. El grup de població i la voluntat d'acollir aquest consum d'insectes seria el gràfic del número segon, el que hi ha a la part inferior. Per exemple, una principal manera de contacte amb els insectes són, per exemple, les vacances. Quan la gent va de
vacances és la primera vegada que sol consumir algun producte d'aquestes característiques, però justament no és la manera més afavoridora, no? I per tant, doncs justament caldria buscar experiències positives, més familiars a la gastronomia local. Hi ha una percepció de que fins ara els adolescents serien els que millor acceptarien aquest tipus de productes, però de fet les persones adultes serien les que estarien més predisposades quan es pregunta clarament quin grup consumiria i quins no. Llavors, aquí, per exemple, quina seria la clau per la seva entrada a l'alimentació occidental? Seria l'ús únic i exclusiu en la cultura occidental com a farina, crear experiències positives, com abans he dit, informar dels beneficis tant a nivell de sostenibilitat com de consum, formular en aliments pròxims a la gastronomia local i formular en percentatges d'inclusió similars als de qualsevol altra proteïna. Donat que, a vegades, la quantitat de percentatge que s'inclouen alguns productes és mínima i, per tant, té només un fin comercial. El Basque Culinary Center, per exemple, ja ha començat a fer molta formulació envers això. Aquí podeu veure com és la plataforma d'empreses que ja actualment estan treballant amb insectes en tota Europa i, per exemple, totes les marques de consum que actualment tenim en el mercat. El futur, com vèiem, una mica amb la línia que deia l'Albert, és que hi haurà molts productes processats en relació amb els insectes, però s'ha de tenir en compte que segons la categoria nova, que és la categoria dels aliments processats, tindria una categoria 2, perquè nosaltres el que estem fent és utilitzar directament la farina, i, per tant, per fer pròxims més a la cultura nostra occidental, es podrien utilitzar en forma de cereals, pastes, farines, etc. Permeteu-me ja per acabar una frase que va dir Joshua Evans, que és del Nordic Food Lab, que em va agradar sobre la línia que hem de tenir en compte en aquest tipus d'investigació, i és que l'entomofàgia és més que només aconseguir una quantitat precisa de proteïnes en un plat. Es tracta d'assegurar-se que tothom en el planeta tingui accés a aliments assequibles, saludables, diversos, ecològics i, sí, òbviament deliciosos. Però s'ha de reconèixer que no són els propis insectes els que els faran ser més sostenibles, sinó els humans quan fem aquest canvi. I finalment acabo aquí i moltes gràcies per escoltar-me, per la vostra atenció i respondré qualsevol dubte que tingueu. Perfecte. Marta, moltes gràcies. Enhorabona també per l'article recent publicat. I sí que és veritat que ens sorprèn molt, de certa manera, aquests resultats. Recordo que estàvem parlant d'això, dels resultats, que pensava que potser la gent jove estaria molt més oberta a provar i veure de manera positiva aquest consum, i veiem que justament la gent de 40 a 59 anys, que havies comentat. Tenim uns minutets, anem a veure què tenim de preguntes. Entenc que aquest és per l'Albert. L'Albert, és viable fer fermentació a casa per aconseguir aquestes proteïnes dels llevats i fongs que has presentat? Es podria fer, però no seria recomanable. Em refereixo als exemples que he posat, estan enfocats també per obtenir una biomassa com a ingredient que després l'empresa o qui la manipula la incorpora d'una forma que té després unes propietats sensorials adequades, i és molt difícil això fer-ho a casa. I per l'altra banda, també s'ha de vigilar molt quan estem parlant de fermentació amb fongs, s'ha de tenir molta cura amb la possible producció de toxines. I això les empreses, per exemple, Quorn, que és aquest exemple que he esmentat abans, ells fan, tot i ser una soca que és molt improbable la producció de toxines, ells estan obligats a anar fent per cada lot una analítica per descartar que no s'hagin produït. Això que a casa és impossible. Per tant, si es fa una fermentació a casa és molt difícil que es pugui garantir la seguretat. Per tant, no ho recomanaria. Estem parlant de seguretat alimentària, sobretot. Vale, moltes gràcies, Albert. I aquesta, i també per la Marta m'ha sorprès que la gent adulta, mira, el que estàvem comentant abans, Marta, pugui arribar a tenir més acceptació pels insectes. Tot i això,
sembla que encara queda un camí llarg per recórrer en termes d'acceptació dels insectes com a dieta del futur. Sí, clar, el tema és que quan es pregunten, o sigui, quins serien els més predisposats, vale? Per exemple, doncs, responen més als adults quan estarien més predisposats que no pas quan es pregunta quin creus, perquè quan es diu qui creus que... Aquí es contesta molt que és l'edat jove, però en realitat quan es diu, quan ja és la predisposició total, sí que ha augmentat en adults i jo crec que també forma part de la informació que s'ha anat donant també a nivell de l'emergència planetària en la que estem, no? I en la necessitat de trobar proteïnes sostenibles. I, òbviament, a veure, no hem de deixar de pensar que nosaltres consumim insectes marins, no? El que passa és que tenim una aberració cultural molt gran i s'ha de treballar amb això, s'ha de treballar i penso que aquí tenim un camp molt llarg i s'han de fer bé les coses, no? Per tal de crear experiències positives i properes a la gastronomia local. I què creus que serà els primers productes que veurem a les prestatgeries dels supermercats? O sigui, d'aquests derivats fets amb farines, per exemple, què creus que arribarà primer? Mira, jo he vist que als països nòrdics el que està funcionant molt bé són, per exemple, tots els pans, introduir farina d'insecte en pans o en pastes o en bases, per exemple, de pizza, galetes, cereals. Jo crec que això serà el primer. Espero que no trobem en els lineals del supermercat els insectes sencers, perquè sí que, òbviament, a nivell de màrqueting crida molt l'atenció, però si jo crec que els lineals del supermercat comproven, no?, la quantitat que s'ha vengut, realment serà ridícula, no?, perquè és justament el producte que crea més neofòbia, és més una tàctica comercial que no per res més. I jo crec que hem d'anar una mica més enllà, no?, amb l'esperit d'aquesta alternativa sostenible i no pas creant, doncs, una mica aquesta sensació com de morbositat, no?, del producte, no?, anar una mica més enllà d'això. O sigui, més enllà del màrqueting, no? Perquè sense dubtes això crida moltíssim l'atenció i moltes vegades havíem parlat això en una altra ocasió, el percentatge és mínim, no? Al final, i no estem aprofitant tota aquesta proteïna d'alta qualitat si estem parlant d'un petit insecte dins d'un caramel. Exacte, sí, exacte. Intentar fer nivells d'inclusió que siguin comparables. Nosaltres ara és amb el que estem treballant, no? Formular i que puguem comparar i que realment, doncs, l'aport de la proteïna provingui dels insectes i no d'altres farines que van barrejades, no? Perquè és que si no realment perd molta força el que estem explicant, no? I tot això, òbviament, avalat amb els criteris d'inclusió de la EFSA i de la llei, òbviament, eh? Sí, no, absolutament. I tenim també comentaris de la Valèria Silva dient que ets una estudiant de quart d'enginyeria agroalimentària i que al febrer, mira, justament comença el treball de fi de grau en anàlegs cànics a l'IRTA i que ha anat molt bé la presentació, us agraeix. I també la Carme Moreno, que us agraeix molt l'exposició, molt aclaridora. Un dubte per tal de fer els aliments més gustosos, no?, o símils a la carn, entenc que s'ha d'afegir additius i compostos no tan naturals per fer-los més agradable al paladar. És així o com s'explora aquesta part? I ja també, mira, amb el següent comentari, així ja podeu explicar algunes iniciatives que coneixeu per poder fer més accessible i assequible, no? És un tema d'accessibilitat i també d'accessibilitat d'aquestes proteïnes alternatives. Estic pensant en entorns urbans, no?, com ara la ciutat de Barcelona. I, bueno, si podeu fer parlar perquè, clar, ja anem ja voleu fer algun comentari? Podeu llegir-les, Marta i Albert? Sí. Al xat llegint si voleu comentar alguna cosa. Sí, jo diria que, a veure, és cert, s'han de buscar fórmules per tal de fer més agradable el producte, però també hem de potenciar què ens dona el producte, perquè, per exemple, l'insecte té una sèrie d'atributs, tant a nivell de textura com a nivell de sabor, que justament hem d'intentar anar-lo a formular allà on ell funcioni millor, no?
i té, per exemple, un sabor semblant a un fruit sec. Sí que és veritat que té un punt amarg, però bueno, anem a posar-lo en formulació on no se li augmenti aquest punt amarg, perquè depèn d'en què el barregem, doncs li augmenta encara més, no? Llavors, sí, clar, s'ha d'explorar i s'ha de tirar endavant, això. I després, a nivell per ser accessible i assequible, clar, com més startups, com més empreses que es llencin a això, i això també va per tot el que ha explicat l'Albert, més reduirà el preu del cost, això està claríssim. Llavors, jo ja conec moltes empreses d'aquí que estan en fase de startup a nivell de Catalunya que esperem i ojalà en un futur puguin entrar en el mercat competitiu i, per tant, fer que el preu d'aquest tipus de productes baixi. Més que res, tenint en compte això, que sigui accessible a tothom perquè realment pot ser una alternativa. Clar, però els beneficis, i jo entenc també, Albert, que tu a l'IRTA també vosaltres esteu fent molta recerca en aquest sentit, oi? Sí, exacte, i completament d'acord amb la Marta. Al final, el que determina si els consumidors poden accedir a aquests productes és el preu. I és un mercat emergent, encara hi ha poca oferta i és veritat que encara el cost és elevat comparat amb el producte tradicional. Però la previsió és que això, a mesura que vagin apareguent noves empreses i també els processos, tot el sistema alimentari, perquè al final és una cadena que s'ha d'engranar encara. Hi ha d'haver-hi la producció dels diferents ingredients, o sigui, ha de ser un circuit de proximitat també, que ara, en el cas del plant-based, també pot ser que com que no hi ha aquest circuit muntat, s'ha de venir d'altres continents, fins i tot. Doncs tot això, el procés cada vegada s'anirà democratitzant més, no? S'anirà abaratint els costos de producció i permetrà que els costos siguin el preu sigui molt més baix i més accessible. Exacte, tant de bo que sigui així, perquè jo crec que ha quedat clar tots aquests beneficis, no només a nivell econòmic, que estem parlant ara, però també a nivell social, de tots els beneficis en aquest sentit i mediambiental i també de salut, que hem vist molts beneficis també per la nostra salut. Super, us agraeixo molt i moltes gràcies a tots i totes que han estat aquí amb nosaltres en aquest webinar. Nosaltres rebreu per correu electrònic aquest webinar, un cop estigui, nosaltres el publicarem, o sigui que el podeu tornar a veure i compartir amb més gent, i també moltes persones han preguntat sobre les presentacions, sí, també les podem compartir i espero que us hagi agradat i moltes gràcies i bona tarda a tothom. Moltes gràcies. Bona tarda.